El teatre comença a integrar una de les coses més difícils, que és l'essència del cinema, que és el muntatge. És a dir, el concepte del muntatge cinematogràfic, amb el picadíssim ritme d'accions simultànies, paral·leles, amb l'ús de la llum que fa que cada cop i volta allò tingui la sensació d'estar davant d'una pel·lícula de Tarantino, no? El llenguatge de la càmera i el llenguatge de l'escenari són molt diferents, però en el fons, a nivells més profunds de significat, les dues coses són com el mateix. I llavors em costa molt a mi posar una frontera. Els límits entre el cinema i el teatre. Cristian Jatay és una de les directores teatrals d'avui en dia que no té por a l'hora de desafiar-los. Un cop més, la creadora brasilera aposta per la fusió del teatre i el vídeo en una sola representació, Les tres germanes de Chekhov. Con Julia he empezado a mezclar las dos en el escenario. Entonces, un poco, primero en Julia poniendo el cine y el teatro en el mismo espacio y ahora con Si elas fossem para Moscou, poniendo el cine y el teatro al mismo tiempo. Precisament, l'any passat ja va portar al festival una versió teatral i cinematogràfica de Júlia, l'obra de teatre d'August Strindberg. Al mateix temps que les actrius són dalt l'escenari interpretant l'obra, els tècnics i les càmeres roden la pel·lícula i formen part de la dramatúrgia. Unes imatges que es projecten de manera simultània al cinema, editades en directe per la directora. Hemos trabajado mucho con cómo que podemos encontrar una actuación muy sutil que lo podría tanto servir al teatro como al cine. Y lo que descubrimos era que cuanto más lo elevaban a realidad, o sea, lo traían para lo que estaba de hecho pasando, tanto servía para el teatro como el cine. Tal com explica la companyia, han volgut treballar sobre la frontera entre el món virtual i el món real, sobre com el límit entre cinema i teatre es va esborrant. Para mí era muy importante que las cámaras fuesen parte de la relación de las actrices, un poco como muy orgánico con la obra, para que el público de teatro no tuviera la sensación de estar viendo un making of. Entonces, el gran desafío de ese proyecto es hacer con que el teatro sea el teatro, el cine sea el cine, pero uno está como que involucrado, metido en el otro. Des de l'any passat, el festival aposta pels espectacles que incorporen el vídeo i les projeccions a la posada en escena. Fabrice Murgia també va portar una obra, Les Chagrins des Ogres, on va incorporar seqüències filmades per enriquir el teatre. Thomas Ostermayer i Guy Cassiers van completar aquesta oferta teatral més innovadora. Vulguis o no, el cinema ens està amaint i jo crec que està bé que sigui així perquè no es pot obviar. Fins fa poc el teatre ha aprofitat els recursos audiovisuals per incloure'ls a les seves peces. Ara aquest element de vídeo s'obre pas per ser alguna cosa més o fins i tot convertir-se en un actor més de l'obra de teatre. Les projeccions formen part del teatre d'una manera natural en molts països i aquí encara costa una mica i encara hi ha com uns prejudicis que jo no els acabo d'entendre. Encara que la creadora teatral aposti perquè el teatre tingui com a referent al cinema, no a tots els espectadors sembla agradar la fórmula. Crec que el cinema ha tingut una influència molt forta sobre els directors de teatre d'ara i el fem servir molt com a referent dels nostres espectacles quan l'estem creant. Encara que la creadora teatral aposti perquè el teatre tingui com a referent al cinema, no a tots els espectadors sembla agradar la fórmula. Està com un segon pla, i jo he de dir que no m'agrada massa aquesta fórmula, perquè sembla que el teatre no se'n refiï massa dels seus recursos expressius. Jo ara m'han dit, per cert, jo no ho he vist evidentment, a Broadway han fet unes criades amb la Kate Blanchett i la Isabelle Huppert, que tant de bo temporada alta el pugui portar, encara que necessitaran molt pressupost, m'imagino, i hi ha molta filmació en aquest sentit. I si alguns prefereixen només anar a veure cinema, el festival torna a programar diverses propostes que passen per la ficció i el documental. Un dels films que es podrà veure és La Fossa. Amb aquesta pel·lícula, el seu director, Pere Vilà Barceló, ens presenta 3 relats que s'entrellacen i que formen un tríptic sobre la memòria històrica.
El director gironí Isaki Lacuesta estrena a temporada alta la seva última pel·lícula, Murieron por encima de sus posibilidades. Lacuesta fa coincidir en pantalla una bona colla d'actors consagrats com Imanol Arias, Eduard Fernández o Ariadna Gil. Una altra proposta que ve i que ja ha estat reconeguda internacionalment és Sobre la marxa, de Jordi Morató. El seu director va acompanyar el personatge de la pel·lícula durant més de 14 anys. Al documental s'explica la història del Tarzan d'Argelaguer, Josep Pigiula, un home que va muntar i desmuntar 3 vegades una selva al costat de l'autopista. Els temps avancen i l'art no es pot quedar enrere. Sigui quin sigui el resultat, el cinema i el teatre, quan es fusionen, entren en harmonia creant un nou tipus d'espectacle.